No. No voy a dejar su verdad. Una mica. El problema que té és això, sí. Aquest, diguem-ne que és monocable, són flexibles una mica en totes les direccions, saps? Mm. I aquests, en el vertical, no ho són gens. Entonces, se'm deixa la mida. Encara tinc la mida. Una vegada arreglat, li regalo. Ja. Yeah. I ara, espera, perquè hem d'anar al bosc. I què esperes amb aquest regal? Ara vaig a ensenyar-li com es posa. Allà, vaig al bosc. I mira, això es posa així. Veus com s'expandeix. Sí, i és just de la seva mida, no? No.